Eh, i en fi, a poques hores de tancar els col·legis electorals, qui encara no ho hagi fet té temps eh, d'anar a votar i eh, de seguida que anem coneguent els resultats doncs farem les valoracions pertinents. No? Tenim bones sensacions, eh, esperem, desitgem, volem, pensem que avui s'obrirà una nova etapa a Catalunya per unir els servis catalans, que és el plantejament que hem fet i que reiterem en aquest moment.